Al segle VII abans de Crist, Roma i Alba Longa es disputaven el domini de la Itàlia central, però sabien que si lluitaven entre elles es debilitarien mútuament i correrien el perill de ser dominades per alguna altra ciutat. Van acordar, per evitar aquest perill, que lluitarien tres germans per cada bàndol, els Horacis per Roma i els Curiacis per Alba Longa. L'únic supervivent va ser el petit dels Horacis. Roma havia guanyat. Aquesta és la part heroica, però també hi ha una part tràgica. Camilla, la germana dels Horacis, estava promesa amb un dels Curiacis que van morir en el combat. Quan es va assabentar dels fets, va començar a plorar desesperadament. El seu germà va desenvainar l'espasa i la va matar. No podia ser que plorés per la mort d'un enemic de Roma. En el judici per fratricidi, el pare va defensar el fill dient que primer Roma que la felicitat personal. La ciutat va acabar aclamant el jove guerrer. Aquesta és la història que va inspirar el quadre El jurament dels Horacis, de Jacques-Louis David, que va triar aquest tema per inculcar a la gent de l'època el sentit del deure per la pàtria. L'obra és fruit d'un meticulós estudi. Els tres arcs del fons divideixen la composició en tres zones. La zona de l'esquerra, la dels tres germans, simbolitza la moral del deure. Els soldats, amb la llança, el casc i l'uniforme militar, estan inspirats en models romans. La zona del mig és la que protagonitza el pare. Ell és l'autoritat i la tradició. Si us hi fixeu, el pare dona l'esquena fins i tot a la seva filla. La zona de les dones i els nens a la dreta encarna el patiment i l'angoixa pels fets que han de passar. Els braços, les mans i les cares ens ensenyen clarament la seva tristesa, i això contrasta amb l'energia dels homes. Amb aquesta escenificació, David sintetitza prodigiosament el mite en una única obra. Per aconseguir-ho, també va fer servir una composició que ho reforçava. L'enrajolat del terra i les parets laterals donen a l'escena una perspectiva lineal, clara i contundent. La foscor del fons permet destacar millor les figures humanes. Pràcticament no hi ha decoració. Només s'observa una llança penjada en el fons de la paret i les columnes, que són d'ordre toscà. Els ornaments s'obren, el que compta és el missatge. El nombre 3 apareix constantment a l'obra. Hi ha tres arcades, tres germans, tres espases i tres dones. Els elements del quadre estan disposats en diferents formes geomètriques senzilles. Això ajuda a percebre millor el significat de l'obra. Els germans i el pare, com que són aproximadament de la mateixa mida, conformen un rectangle. I amb un triangle resolen les cames dels guerrers. Les del seu pare. I també es dibuixa un triangle en les noies, que es planyen. Tots els elements d'aquesta pintura estan construïts a fi que, com va dir el mateix David, aquestes mostres d'heroïsme i de virtut cívica, quan siguin conegudes per la gent, sacsegin els esperits i sembrin la glòria i la lleialtat a la pàtria. Aquest comentari és propi d'una època plena de canvis, la Revolució Francesa. Gràcies, David, per aquestes pinzellades d'art. I ja sabeu que teniu una cita amb el jurament dels Horacis al Museu del Louvre de París.